La institució Alfons el Magnànim ha presentat els guanyadors dels Premis València i València Nova 2018 al Centre Cultural de la Beneficència. L'acte ha comptat amb la presència del diputat de Cultura, Xavier Rius, del director del Magnànim, Vicent Flor, i dels premiats, Antoni Corominas, Jordi Julià, Javier Velaza, Joanjo García, Núria Tamarit, Estefania Cabello i Mònica Richard. Premis València, els més antics de qualsevol institució valenciana, veuen la llum amb les obres editades i avui tindrem la gala, que també està ja començant a identificar els premis perquè és fresca, dinàmica i que resideix tot el protagonisme en els veritables protagonistes, que són els autors, els premiats, amb la qual cosa satisfets d'haver afrontat una nova edició tan exitosa com la present. A l'acte s'han exposat també els llibres ja editats i les obres originals que l'artista Manuel Boix ha creat expressament i que rebran els guardonats aquesta nit en la gala que se celebrarà al Centre del Carme, en la participació del grup Jazzmàtics i Eugeni Alemany. Són uns premis molt importants, amb molta tradició, i que arran d'aquesta netejada de cara que li van fer fa uns anys han tornat amb molta força i amb molta diversitat. Els premiats i les premiades s'han mostrat molt contents i agraïts amb la institució Alfons el Magnànim i amb la Diputació de València. Són necessàries perquè no tens la mateixa maduresa com a persona que escriu quan tens 20 anys que quan en tens 50. Les persones que ja han escrit altres novel·les ja tenen un nom i tenen moltes possibilitats, bé, no moltes, però tenen més possibilitats de fer-se pas al mercat literari. Realmente me parece un empuje increíble y algo muy de valorar que las instituciones no españolas hagan eso y dediquen una cantidad de dinero a apoyar la creación joven. Els llibres guanyadors tracten temes tan diversos com l'amor, el dolor, la mort, l'autisme, així com la sanitat pública.